Informació. L'oratge. Imatges de les primeres hores d'avui dilluns 11 de novembre, un dia en el que, de fet, els núvols són presents al matí, però són núvols alts i mitjans, núvols que en principi no hauran d'anar precipitació. El fet més destacat per al dia d'avui serà el vent, un vent que cap al migdia bufarà amb ratxes moderades. En la imatge del satèl·lit Meteosat es pot comprovar com els núvols més destacats corresponen cap a l'àrea del Mediterrani. És precisament ahir on el vent durant les pròximes hores podia bufar amb certa intensitat. La previsió per avui al nostre municipi ens porta a parlar d'un dia dominat per la variabilitat a l'estat del cel. Intervals de núvols alts i mitjans que estaran de pas i que no esperen que deixen precipitacions. El vent bufarà de mestral o farà moderat amb algunes ratxes fortes de cara al migdia. Les temperatures avui seran sensiblement més baixes a les registrades durant el dia d'ahir. Per a demà cal esperar un oratge molt semblant, intervals de núvols al matí, més sol de vesprada i unes temperatures que no patiran grans canvis. El fet més significatiu serà que el vent tendrà a calmar. De cara als propers dies s'entreveuen ja alguns canvis. Dimecres i dijous seran dos dies en els que els núvols seran presents. No descartem ja algunes precipitacions, en principi dèbils, entre dimecres i dijous. El fet més destacat és que les temperatures a partir de llavors començaran a baixar. Un descens que es notarà tant en les màximes com en les mínimes, per tant arribaríem a finals de setmana amb unes temperatures més acords a l'època de l'any en què ens trobem.